Transcripció no literal del col·loqui setè, en el qual narra Fabio que ha tingut un malson i que els seus amics intenten traure-li ferro a la mala estrogància d'aquest. Si bé Lucio no descarta un futur quasi apocalíptic. El valencià Don Pedro, sempre bonhomiós, tracta per la seva banda de posar aigua al vi. Bon dia. Bon dia. Sou mala cara, senyor Fabio. En efecte. Deu ser per aquell plat d'olives trencades i per aquelles copetes de més. David, si ha dit a tots els respectes d'aiguardent de la galera. Ho ignoro, senyors. Més aviat penso que deu ser cosa del passeig en barca pel riu. Passeig tan pla i tan amistós. I la recança de no haver-ne pogut gaudir més profundament, perquè penses que coses tan hermoses algun dia es puguen perdre. Aquells lliris, aquells flamencs, aquelles garces reials, els densos canyars, i els ullals fresquíssims d'aigua, i els crepuscles daurats sobre el riu. Calleu, calleu, don Fabio, que us veig molt líric, i la poesia sol embolicar els sentiments i privar els sentits. Però que heu somiat? Que he somiat? Que el riu baixava gairebé eixut, que a la banda de Flix hi havia uns industriosos ginys per a fer lleixiu, i molta pólvora negra, i mil substàncies estranyes. Per via mia, que això és alquímia, senyors. No sabria dir-ho, don Pedro, que jo no sóc obedocte. Però ben a prop, a la vila d'Ascó, hi havia un gran forn en un fumeral de l'alçada d'una torre, i un gran foc que no es veia, perquè era potentíssim com mil sols i escalfava tota l'aigua del riu. Un foc que no es veia, maleït sia. Això sí que sembla cosa del diable. I què més vau somiar? Que hi havia rares espècies de peixos, com per exemple una anomenada silur, una bèstia enorme i fiscosa que es menjava les nostres tenques i sabogues i que mai havia habitat les aigües de l'Ebre. Ben cert que és peix molt voraç, propi dels rius europeus, però no dels d'aquí. I hi havia milers i milers, tota una condemnació d'unes petxines anomenades musclos zebra, que malmeten tot el que troben. També aquesta espècie és forània. Però vos, don Fabio, heu vist mai una zebra? No, no he vist cap, però sé que és com un cavall blanc ratllat de negre. De fet, si ara em passés una per aquí, diria, mireu, senyor Lucio, quina zebra. No us falta raó. Sabem el que és una zebra? Perquè hi ha gent que les ha vistes i les ha descrit, i estampes que les representen. Cosa que no passa amb els selenites, els habitants de la Lluna, el nostre satèl·lit, on no hi ha anat mai ningú. Allò del viatge de Llucià de Samòsata al nostre satèl·lit és pura invenció. Però és que encara hi ha més coses. I encara més? Sí, havien construït molts de dics i el delta, mancat de llims, anava minvant. I l'aigua se la volien endur al sud de la península, mitjançant unes canonades i uns canals faraònics. Senyor Lucio, és exagerat dir faraònics? No, faraònics. I si fos cert, assassins. Perquè arribaria un moment en què mil lleues que obria món, al riu s'hi pescarien llenguados i moixarres i altres peixos de la mar. Vol dir, senyor Lucio, que la salabra de la mar no arribaria a Tortosa? A Tortosa i més enllà. Si aquesta catàstrofe es produís, Déu no ho permeti, arribaria un moment en què el riu deixaria de ser riu per convertir-se en riu. Una feminització intolerable en la natura. I si em permeteu l'expressió, i no penso en termes morals, fins i tot contra natura. Benvolguts senyors, jo sóc optimista de mena i no crec en els malsons, ni en les prediccions, ni en els augures de les civiles. A la meva ciutat de València, Verbigràcia, des de fa temps que el riu Túria ja baixa set i és tan sols un filet d'aigua. I és per aquest motiu que el batlle vol construir pavellons per al recreo de la gent i el gaudi, i també vol plantar-hi jardins i boscos a la llera. Jardins i boscos? Amb quina aigua, don Pedro? Amb quina aigua? Amb la que baixa per l'Ebre?